Bé, estem aquí amb un membre d'Azimut 360, una cooperativa d'energies renovables, ho dic bé. I, primera pregunta és si ens pots explicar una mica l'origen del vostre projecte. Doncs em presento, soc Moisés Martín, com bé m'has presentat. Azimut 360 és una cooperativa laboral d'enginyers. Ara mateix som 4 enginyers que som socis i tenim una cinquena persona contractada a mitja jornada. I el que fem són projectes d'enginyeria i instal·lacions dins de tot l'àmbit de les renovables, tant fotovoltaica com tèrmiques, com biomassa, com temes també d'eficiència energètica, i també hem fet diversos projectes de cooperació internacional. I l'origen, o sigui, com us llanceu a... L'origen, de fet, som diferents membres que amb molta trajectòria dins del sector, la majoria de nosaltres porta més de 10 anys treballant dins del sector de les renovables, i ja havíem treballat en l'empresa privada conjuntament, ens havíem entès treballant, també som amics, i vam decidir tirar endavant aquest projecte i enteníem que la millor manera de fer-ho possible era mitjançant una cooperativa, tal com entenem nosaltres el mercat laboral i l'economia en general. Creiem que el sistema cooperatiu és el més democràtic dins del tema laboral que pot haver. Llavors vam engegar aquest projecte fa 3 anys i mig, i de moment amb alts i baixos anem aguantant i anem resistint, perquè com suposo que després hauries comentat també, el tema de les renovables ara mateix està en caïda libre per tot un sistema, per totes unes mesures que està impulsant el govern espanyol, que ja no és que incentivi, sinó que el que està fent és penalitzar, per exemple, l'autoconsum de l'energia, que era part d'una de les branques que tenim nosaltres a la cooperativa, que era fer instal·lacions fotovoltaiques per autoconsum, és a dir, consumir l'energia que tu produeixes a la teulada de casa teva amb unes plaques fotovoltaiques. Doncs ara el govern està a les Corts, ha presentat un esborrany de Reial Decret, que el que vol és que tu aquesta energia que consumeixes directament li vol posar un cànon. Hi ha un símil que s'entén molt bé, que és, per exemple, si tu tens un hort i tens uns tomàquets, tu quan agafes aquests tomàquets és com si li haguessis de pagar el que té al Mercadona de sota, li has de pagar un tant pels tomàquets que té ell allà, perquè ell té allà els seus tomàquets, i si tu te'n falten al teu hort, com que ell té els seus tomàquets per si tu els vols comprar, li has de pagar com un cànon. Nosaltres trobem que és una mesura que va en contra del foment de la sostenibilitat, del foment de l'eficiència de l'energia, de la reducció d'emissions de CO2. De fet, tota Europa està tirant cap a una banda i sembla que l'estat espanyol vol tirar cap a una altra banda, i bàsicament és perquè els lobbies de pressió, que no deixa de ser UNESA, que són les 5 empreses més importants elèctriques, que tenen guanys milionaris any rere any, el que han vist és perillar una part del seu pastís, que era que es reduïa la seva quota de mercat si la gent començava a posar-se fotovoltaica. Llavors, com que volen seguir mantenint aquest status quo d'ells generar, ells distribuir, sort que ja som energia que també comercialitza, però les grans empreses d'aquestes estan implicades en totes les parts de la generació, en tot el procés del mercat elèctric, tant generació, distribució com comercialització. Llavors no volien tenir un granet a la sabata, que seria que un individu pogués produir i pogués consumir directament aquesta energia. Si sembla que tornem a l'edat mitjana, a tot el diezmo que agafava el senyor de la collita del camperol. Sí, exacte. És com el símil del tomàquets, també podríem posar el símil d'aquell qui recull aigua de la seva teulada. Tota aquella aigua que tu reculls, que et faguessin pagar un cànon,
a la companyia distribuïdora d'aigües, perquè, clar, hòstia, tota aquella aigua que tu reculls no deixaràs de comprar-li, no? És com un contrasentit i que va en contra de cap on hauríem de tendir, de reducció de consum d'energies fòssils, perquè, vulguis o no, a l'estat espanyol no sé si és el 80% de l'energia que es consumeix és d'origen fòssil, o sigui, d'energia primària, o sigui, entre el consum de gasoil, de tota l'energia que es necessita per generar electricitat, etc., tot aquest consum prové d'energia fòssil, i aquesta energia fòssil no deixa de ser gas, petroli i carbó. Tots són contaminants i la majoria d'elles és d'importació, amb la qual cosa, si l'estat espanyol està pagant està pagant una factura energètica per importar tota aquesta energia que necessita després transformar perquè tinguem llum, perquè tinguem calefacció, etc. Llavors, les renovables no deixen de ser un producte interior, o sigui, no deixa de ser una energia nacional, com si diguéssim, perquè la tenim aquí. Vull dir, no s'ha d'exportar. Vull dir que com a país tampoc no s'entén com a país, vull dir que com a país invertir en renovables és invertir en que el teu país també sigui més competitiu i sigui menys dependent de l'exterior i de la geopolítica, de que si ara hi ha una guerra o una invasió al Golf o hi ha no sé què que es dispara i de tot el tema especulatiu que hi ha sobre les grans bosses de petroli, etc. Però ens podríem allargar molt i tampoc no crec que sigui el... Molt bé, doncs dues preguntes per acabar. La primera és, aquí en el vostre stand teniu en un vídeo un projecte molt interessant que es veuen com concerts al carrer amb gent amb unes bicicletes pedalant que fan que aquesta energia vagi pels amplis i tot això. Explica'ns una mica. Vale, doncs, com et deien, tenim diferents... Ens dediquem a diferents coses dins de la cooperativa i clar, com que una de les potes on nosaltres ens sustentàvem era el tema de la fotovoltaica i ara no ens surten instal·lacions per culpa d'aquest esborrany, estem també diversificant, fem biomassa, fem tèrmiques i també fem un tema que es diu oci sostenible, que és, com tu bé has dit, fomentar la cultura d'una mica del do it yourself, per concerts. Hi ha el pedalèstric aquí a l'entrada de la fira, que també és el mateix, vull dir, amb una bicicleta fas anar els cotxes i es tracta bàsicament d'això, de poder fer events d'oci amb un cost zero de consum de CO2. Vull dir que la gent pedalant genera prou d'electricitat com per fer anar els amplis, els equips de llums, etc. Molt bé, i una última pregunta, que ens facis una petita valoració del que està sent aquí la Fira d'Economia Solidària. Doncs la veritat és que és una valoració molt positiva, m'he trobat a molta gent, vull dir que no deixa de ser com un punt de trobada de moltes cooperatives i de molta gent que trobes del teu dia a dia tant laboral com a nivell personal, vull dir que molt positiu. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Moi, i tota la sort en el vostre projecte. Moltes gràcies, a vosaltres també. Doncs estem aquí amb el Sergi Alonso, que és el president de l'Associació pel Desenvolupament dels Bancs de Temps. Merci per ajudar-me. Doncs si vols presentar-te i dir-nos una mica l'origen d'aquest projecte. Sí, com bé diu, soc el Sergi, jo ja participava des del 2010 a Bancs de Temps, estic al Banc del Temps de Gràcia i tots junts estem també fundant el Banc del Temps de Sant Celoni, va començar fa un any el Banc del Temps de la Sagrera i des del primer dia que em vaig apuntar em va agradar molt la idea, això d'intercanviar hores amb gent del teu barri, intercanviar serveis, intercanviar coneixements i vam veure que aquesta idea, que era molt bona, el que passava és que li faltava desenvolupament, li faltava que Bancs del Temps i les persones que ho tiren endavant, que són voluntàries, tinguessin més eines i més recursos per aconseguir que els Bancs del Temps tinguessin èxit, que funcionessin bé. I per això vam decidir fundar aquesta associació que dona recursos, coneixements, ajuda que els Bancs del Temps intercanvien informació. D'acord. I en el present, dins d'aquest
dins d'aquest àmbit, no?, de Banc del Temps, com creus que està funcionant i com podies fer una crida que les persones hi participin? Bueno, primer de tot dir que hem tingut un creixement molt gran a través de la crisi. No? A partir de la crisi hem vist que molta gent s'ha donat compte de que fer servir els diners com algo il·lusori, com algo que no funciona bé, no? O que prenem molt així a la lleugera, provoca problemes. No? Llavors, a partir d'aquí, molta gent s'ha conscienciat i ha dit, ostres, jo vull fer coses més locals, vull tornar a ajudar als meus veïns, molta gent inclús que està parada, diu, puc quedar a casa seguint tirant currículums, però també puc fer més coses. No? I a partir d'aquí hi ha hagut un creixement de Bancs del Temps i per això jo crec que és un bon moment perquè la gent s'engresqui, no només a dir m'apunto un Banc del Temps, faig intercanvis entre la gent del meu barri, ajudo els meus veïns i els conec, sinó també de dir agafo un paper dins d'aquell Banc del Temps, agafo tasques del Banc del Temps per fer que els bancs del temps funcionin cada cop millor, perquè som les mateixes persones del Banc del Temps que fem que funcioni, és un projecte que s'autogestiona. I ja per últim, com valores la fira? No? Creus que està venint molta gent, us està servint per donar a conèixer el projecte? Sí. Bueno, trobo que no hi ha moltes fires d'aquest perfil, hi ha com un boom de fires més de coses ecològiques i tal, però el que té aquesta fira és molt interessant perquè té moltes iniciatives que per si soles els hi costaria molt estar a una fira i la xarxa d'economia solidària està donant moltes facilitats perquè els projectes interessants puguin estar i puguin donar-se a conèixer. I nosaltres estem molt agraïts perquè amb pocs recursos econòmics com té la nostra associació, que ara mateix són 25 socis, hem pogut estar aquí i poder explicar idees com el Banc del Temps. Crec que la Fira i la xarxa d'economia solidària ens ha donat l'oportunitat de que més persones vagin fent créixer moviments com el nostre, com el de la tele, com el de la plataforma d'afectats a l'hipoteca, i jo crec que això és molt bo i que tots aquests moviments tirin endavant i que al final les persones siguin l'important, no els diners. Sí, totalment d'acord. Doncs moltíssimes gràcies. Bé, tenim el plaer de tenir aquí al plató de la Fira d'Economia Solidària els companys de Claraboia Audiovisual, que també estan per aquí amb les seves càmeres i demás. I tenim aquí a Esteban i la primera pregunta que us volem fer és si ens pot explicar una mica l'origen del projecte de Claraboia. Doncs Claraboia va néixer fa gairebé 4 anys arrel de que nosaltres som 3 socis i els 3 treballàvem a una televisió local de Mataró. Aquesta televisió per diverses històries va acabar desapareixent i nosaltres ens vam quedar al carrer. I ja feia temps que teníem pensat fer alguna cosa pel nostre compte i això ens va donar com l'empenta per dir ara és el moment de muntar una productora. I res, va ser així, ens ho vam fer fora, vam poder capitalitzar l'atur, que això ens va permetre tenir una mica de capital per començar més o menys amb cara i ulls i bàsicament així va néixer. I en si el projecte, què és el que feu habitualment a Claraboia o si teniu alguns projectes ara mateix engegats, si ens ho pots explicar? Nosaltres ens dediquem a qualsevol tipus de producció audiovisual, sigui des de reportatges, publicitat, programes de televisió, ara no tant, però n'havíem fet qualsevol cosa. El que sí que des de fa un parell o 3 anys estem intentant és centrar-nos sobretot en poder donar serveis a empreses de l'economia social, a cooperatives, ONGs i entitats, perquè és una que ens omple molt més que treballar per qualsevol empresa mercantil. Molt bé, i una pregunta que ara mateix m'ha vingut al cap i et pregunto primer perquè no estic segur. Vosaltres vau estar financiat per COP57? No. O no? No, vale, llavors... No. Som socis de COP57, però de moment no hem hagut de demanar cap crèdit de COP57. I què tal l'experiència de treballar amb COP57 com a soci? Molt bona, perquè és una cooperativa que és molt gran i el projecte en si ens agrada molt.
Molt bé, doncs Esteban, si ens vol fer una petita valoració de la fira, no sé si vau estar també l'any passat, també una mica doncs, el camí que s'ha recorregut. Sí, bueno, l'any passat ja hi vam ser-hi i a part, clar, nosaltres també formem part de la XES i en les nostres limitacions intentem també involucrar-nos. Dic amb les nostres limitacions perquè com som només 3 i tenim 2 mans cadascú tampoc podem arribar a tot. Però no, molt positiva perquè de moviment és una manera de visibilitzar aquesta altra economia i també internament per les diferents cooperatives i entitats que hi participem és bo perquè ens coneixem i a partir d'aquí poden sorgir 1000 històries. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Esteban, i si vols afegir qualsevol cosa al que vulguis, tens els mitjans lliures a la teva disposició, o sigui que el micro és teu. Doncs no, que moltes gràcies i ens veiem l'any que ve. Molt bé, gràcies, Esteban, gràcies. Bé, estem aquí amb la Carme Herranz del col·lectiu Ronda a la Fira d'Economia Solidària, aquí a la Fabra i Coats. I la primera pregunta que et volem fer és una mica si ens vols explicar l'origen o el projecte del vostre col·lectiu, del col·lectiu Ronda. Molt bé, doncs sí. A veure, el col·lectiu Ronda ja fa 41 anys que va néixer l'any 72. I inicialment va néixer com una cooperativa d'assessorament jurídic, sobretot en l'àmbit del dret laboral, de l'assessorament a treballadors i treballadores, i al llarg de tots aquests anys hem anat ampliant força l'àmbit del nostre assessorament. A data d'avui es pot dir que cobrim tots els àmbits de l'assessorament jurídic a les persones. Nosaltres ens agrada dir des del punt de vista de la part feble de la relació jurídica d'alguna manera. Laboral, temes de seguretat social, temes totalment personals, de família, contractes, tot el que se'ns pugui acudir. Últimament, per exemple, molt amb temes de malpraxis bancàries. Això és una banda, però també hem desenvolupat una altra banda important que és assessorament a cooperatives també, assessorament i acompanyament a les cooperatives i entitats d'economia social. I així estem actualment. Molt bé. I com veieu, diguem-ne, davant la situació actual que hi ha, el vostre camp d'actuació ara mateix? Nosaltres actualment, a nivell de feina, la nostra professió, el tipus d'afers que nosaltres portem, estem en expansió i en creixement. Lamentablement, els drets laborals estan veient-se retallats. Nosaltres, clar, hem d'acompanyar moltíssims col·lectius de treballadors en aquestes lluites. També comentava ara fa una estona el tema de les malpraxis bancàries, també pensionistes, malalties professionals, cooperatives que s'han d'anar creant precisament per com estem anant enrere, és a dir, nosaltres estem treballant moltíssim i estem en expansió. I no només per aquest acompanyament a les persones en aquestes lluites, sinó perquè nosaltres també volem anar a recuperar tot això que estem perdent actualment. Llavors, volem continuar amb aquestes dues línies. I vosaltres, com a col·lectiu, que sou un referent dins del món cooperatiu, portem molts anys amb la vostra feina, quina valoració feu de la Fira d'Economia Solidària, vosaltres que heu viscut, diguem-ne, tot un recorregut històric dintre del món cooperatiu? Clar, aquesta fira és un goig, és preciós venir aquí, perquè és on nosaltres en el dia a dia tenim molt de contacte amb moltes altres cooperatives i entitats, però aquí veure'ns tots junts i veure com tots expliquem els nostres projectes, com hi ha aquesta riquesa i com hi ha molta gent, en aquest cas de Barcelona, perquè estem a Barcelona, que ve i que té aquest interès i que avui està jugant al Barça però això està ple, doncs és un goig, és una superbona iniciativa, és el segon any i esperem que es faci moltíssimes més vegades. Molt bé, doncs, com diem sempre aquí a la tele.cat, teniu els mitjans lliures a la vostra disposició i si voleu afegir alguna cosa, també tenim un convidat aquí que ara si vol afegir alguna cosa que no li hem dit res, ho podrà fer. Molt bé, doncs els mitjans lliures superimportant, és a dir, també en aquesta línia de sortir-nos de l'estàndard i poder comptar amb gent com vosaltres que puguem fer aquesta via una mica paral·lela i que al final del paral·lel tornem al comú i sigui de tots. I jo sigui que endavant.
Molt bé. El què? Per això té tant treball, Clar, per això tenen treball. perquè té com a mínim 8 coses. Com a mínim. I set senyors que li venen cada dia al despatx. Clar, nosaltres atenem a molta gent. I quan sou al despatx, Som quasi 100, doncs multiplica 7 per 100. 700. Doncs 700 persones venen cada dia al vostre col·lectiu. Aproximadament. Déu meu, sí, en expansió, la veritat. Doncs moltíssimes gràcies a tots dos. Gràcies. Vale, adeu. Adéu. Bé, estem aquí amb un membre de COP57 a la Fira d'Economia Solidària i volíem que ens expliqués una mica l'origen de COP57 i el que és el projecte. Doncs COP57 va néixer de la lluita sindical dels treballadors de l'editorial Bruguera que van decidir una lluita per la defensa de la seva pròpia dignitat i portar-la fins al final de les seves conseqüències, per la qual cosa van aconseguir una lluita legal contra l'editorial i van aconseguir un fons sobre el qual van decidir crear un fons per socialitzar el finançament a nous projectes que sortissin autònoms i autogestionats dels moviments socials. En aquesta conjuntura actual, com veieu el panorama en el vostre camp d'actuació, en el camp d'actuació de la vostra cooperativa de crèdit? Nosaltres som una cooperativa de serveis financers, per tant, amb la situació i la conjuntura actual financera, doncs ens estem trobant que cada cop més hi ha més sensibilització i que les persones estan traient els seus estalvis de la banca convencional i l'estan portant a el que seria la banca ètica i a les finances ètiques. Això seria per una banda. Després, per l'altra banda, l'Assemblea de COP57 va decidir portar tota la contrària a les dinàmiques de la banca convencional i, per tant, donar préstec, seguir apostant per crear ocupació i llocs de treball i per finançar aquells projectes que tinguessin un caràcter transformador i uns projectes que tinguessin una voluntat de canvi social i, si més no, de manteniment també de llocs de treball. Una mica aquest és el panorama i una mica el teixit productiu que pot haver a Catalunya i una mica a l'estat espanyol s'està trobant amb aquestes dificultats que intentem, si més no, pal·liar des del COP57. Molt bé, i com a última pregunta, si ens pots fer una petita valoració del que estem vivint aquí a la Fira d'Economia Solidària, aquí a la Fabra i Coats. Bé, jo penso que tota oportunitat per trobar-se i per sensibilitzar i visibilitzar unes relacions que estableixen i que són patents sempre és positiu, però evidentment encara també posen en evidència que tenim molt camp per córrer, perquè totes aquestes entitats que tenim ens queda sobretot crear unes relacions de producció, de distribució, de consum, alternatives i fora de l'economia capitalista on hi hagi només el que és el màxim benefici en menys termini. I per tant crear i empoderar millor les persones i sobretot centrar i posar l'economia al servei de les persones i no al revés. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, us desitgem tota la sort del món a tota la gent de COP57. Moltes gràcies. A tu, Álvaro, i a la tele.cat. Bé, ens trobem aquí a la Fira d'Economia Social i Solidària. Estem amb en Brais, que forma part de la cooperativa Más Público i treballa de periodista dins del mitjà La Marea, i voldríem saber una miqueta com ha estat els inicis d'aquest mitjà i com ha estat l'experiència d'aquest primer any, com ho porteu. Doncs bé, si parlo dels inicis, hauria de dir que el nostre projecte surt de la mort parcial d'un altre projecte que va ser el Diari Público, concretament l'edició en paper del diari, que és el que donava feina a la majoria de la plantilla de periodistes. A principis de l'any passat el Diari Público es va declarar en suspensió de pagaments, va entrar en concurs de creditors, dels 180 periodistes aproximadament que hi havia a la redacció, uns 150 o 140 es van quedar sense feina, i el primer que vam intentar, un grup de la gent que hi havia a la redacció que tenia ganes de continuar fent el periodisme que estava fent i en aquest cas intentar tirar endavant un nou mitjà, en aquest cas gestionat des dels treballadors,
doncs va ser intentar comprar la capçalera del diari, quedar-se amb Diari Público, que estava en aquests moments en els jutjats, i doncs, gestionar-lo des dels treballadors. La Cooperativa Integral Catalana es va posar en contacte amb aquell grup de gent que s'estava movent, va proposar el tema de muntar una cooperativa per comprar la capçalera i amb l'ajut entre els treballadors, un procés de microfinançament d'un Berkami que es va fer, que es va aconseguir 30.000 euros, i el suport de la Cooperativa Integral Catalana es va presentar una oferta als jutjats per quedar-se amb la capçalera. Sorprenentment, els propietaris de Público, que havien fet fora la plantilla sense pagar-los les indemnitzacions i els salaris que devien, adduint que no tenien fons, doncs l'últim dia de subhasta van aparèixer amb una contraoferta que doblava els treballadors i es van quedar amb el que és ara Público.es. I en total el que vam decidir és continuar un projecte per la nostra banda. Vam consolidar la cooperativa a finals de l'any passat, al mes de setembre, una cosa així, es va constituir formalment la cooperativa, en la qual hem integrat els periodistes que formem part de la redacció i lectors i persones que s'hagin volgut sumar al projecte, en aquest cas amb aquesta doble figura de soci treballador i de soci usuari o de soci lector. I una miqueta amb aquest trencament que hi va haver, vosaltres, ja que formàveu part d'aquest mitjà com era Público, Público ha ofert algun tipus d'ajuda amb aquests 150 treballadors o els que heu arribat a formar aquesta nova cooperativa? Heu tingut algun tipus d'ajut amb la difusió del projecte, ja que Público també treu pit a vegades de ser un diari que obre la mà als moviments socials? Com ha estat aquesta relació a partir d'aleshores? Doncs bé, pel procés aquest una mica traumàtic que et comentava, que de sobte, quasi de la nit al dia, veus com tanca el diari, que sense feina, sense cobrar indemnitzacions, etc. Tot el procés va generar que totes les persones que van sortir del diari en aquell moment trenquessin una mica la relació amb el que segueixen Público. Òbviament hi ha relació personal amb periodistes que es van quedar, perquè és una relació més personal i no laboral, però en l'àmbit de projectes diguéssim que van totalment a part, no només nosaltres com a La Marea, sinó com Matèria, que és un mitjà de ciència que va crear la secció de ciències, un mitjà independent també, com Mongolia, que hi ha molts expúblicos allà ficats, com el Diario.es, són projectes que diguéssim que cadascú ha seguit el seu camí i quasi que la cooperació i una mica el donar suport uns als altres a nivell de difusió, etc., existeix entre aquests nous mitjans que no tal amb la matriu inicial que va ser Público. I a l'hora d'expressar o a l'hora de realitzar les notícies has notat un canvi de llibertat o un canvi de to a l'hora d'escriure aquestes notícies? Perquè suposo que Más Público tinc entès que té una manera de funcionar més assembleària i aleshores teniu més llibertat per parlar d'aquelles coses que... Bueno, jo primer de tot haig de dir que jo a Público en cap moment ningú em va dir el que podia escriure i el que no. Sí que a vegades arribaven algunes instruccions de dir avui hi ha aquest acte i s'ha de treure perquè són una mica dels amics dels propietaris, però en aquest sentit era un mitjà també que va ser una mica pioner en temes de moviments socials, de feminisme, de medi ambient, etc., en el qual la majoria de periodistes ens sentíem bastant còmodes. El que sí que és veritat és que ara sí que com a periodista notes una llibertat absoluta, en el sentit que el model cooperatiu el que et permet és blindar la propietat del mitjà, per tant blindar els periodistes perquè facin la informació només basats en criteris periodístics d'interès general, etc. I en aquest sentit que a l'haver-hi en el format cooperatiu una persona té un vot, per molts diners que posi, només té la mateixa capacitat de decisió, doncs es gestiona de manera col·lectiva i almenys com a periodista escrius pel lector i una mica pels socis, que acaben sent una mica els teus jefes, la resta de socis, amb els quals també hi ha un procés de diàleg, de debat molt enriquidor, perquè a vegades els periodistes sí que estem una mica ficats en el dia a dia, en la voràgine, i també t'ajuden a portar una visió una mica des de fora, que aporta molt al projecte. Molt bé. I ara ja parlant una miqueta més del que estem aquí, a la Fira d'Economia Social i Solidària, la seva segona edició, com estàs veient la fira? I vosaltres teniu aquí un stand també. Com esteu veient aquest dia, aquesta jornada, i què penseu que en pot sortir d'aquestes trobades així, que obren les portes a unes vies més cap a la transformació social, cap a la cooperativització dels col·lectius?
Home, que jornades com la d'avui, de la Fira, ajuden molt a crear xarxes, que crec que és una cosa molt important, també a visibilitzar tots aquests projectes que estan sorgint. Alguns no són tant projectes, sinó que estan molt consolidats en àmbits diferents del món en què vivim, a l'àmbit de les finances, a l'àmbit de l'alimentació, etc. I crec que és important perquè aplega molta gent i a cada cop més gent que s'està donant compte que és amb l'acció individual i col·lectiva, aquesta suma d'accions, la que realment pots incidir en aquest canvi, en aquesta transformació social. És allà on poses els teus estalvis, allà on compres la teva alimentació, allà on t'informes, la suma d'aquestes petites accions són les que realment poden crear un canvi. Per això crec que les jornades d'avui és molt necessària. L'any passat no vaig poder venir, sé que va venir molta gent i va ser un èxit, i aquesta, pel que podem veure per aquí baix, també va molt bé, i espero que això segueixi consolidant i segueixi creixent. Molt bé, doncs moltes gràcies per l'entrevista i que tingueu molta sort amb el vostre mitjà. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres. Bé, doncs ens trobem amb l'última entrevista d'aquest dissabte 26 d'octubre i estem amb Jordi de La Tavella, una entitat social que es dedica o treballa en el marc de tot el que és l'agricultura ecològica i la inserció social. Bé, doncs si ens pots explicar, Jordi, una mica l'origen i com és el vostre projecte? El projecte de La Tavella neix l'any 2006, quan ens cedeixen una finca al municipi de Cànoves i Samalús. L'entitat promotora és de Cardedeu, just a tocar, i des del 2006 fins al març del 2011 diguem-ne que estem aprenent a cultivar el camp perquè no érem pagesos. Sí que dins de l'estructura de l'entitat social hi havia enginyers agrònoms perquè ens dedicàvem a la jardineria i als treballs forestals, però de pagesos no havíem fet mai. És a partir del març del 2011 que ja ens sentim una mica segurs en el tema, i havíem pres ja la decisió una mica de tirar endavant, i és quan ens presentem al mercat amb una marca a través de la qual ens presentem al client i volem començar a subministrar producció pròpia de les nostres finques i producció d'altres pagesos ecològics que col·laboren amb La Tavella. I aquest és una mica l'instrument per nosaltres per crear llocs de treball per persones amb discapacitat, perquè el nostre objectiu final és aquest. O sigui, el vendre fruita i verdura ecològica és l'instrument per aconseguir aquest objectiu. Com veieu, dintre del marc d'actuació que teniu com a entitat social que sou, com veieu el panorama actual en aquest nivell? Bé, la nostra activitat neix fruit d'una mica la previsió que el panorama no seria gaire amable, perquè surt com una alternativa a buscar altres fonts d'ingressos a les que teníem fins ara els centres especials de treball. Rebien unes compensacions per contractar persones amb discapacitat que des del maig de l'any passat han desaparegut, vull dir que es mantenen però no en les proporcions que hi havia fins al moment, i per tant tot això ha sigut un treball per buscar aquestes alternatives. Hem de continuar generant llocs de treball, hem de continuar portant a terme activitats empresarials viables perquè el que és l'administració, les seves aportacions disminueixen i molt probablement d'aquí un temps pinta que la cosa encara anirà a pitjor. Per tant ens hem d'espavilar i en aquest sentit intentem fer-ho d'aquesta manera. I també per acabar ja que estem parlant també una mica d'això, que la cosa anirà a pitjor i que estem aquí tots reunits en aquesta Fira d'Economia Solidària per tractar de fer una alternativa diferent, doncs si ens vol fer una petita valoració d'aquesta fira. És la segona edició, és la segona vegada també que hi som presents. L'experiència que vam tenir l'any passat va ser molt positiva i per això hem volgut repetir aquest any i bé, s'estan complint les expectatives. Vull dir que hi ha molt bon ambient, molt bona acceptació, el públic és molt receptiu al que tu els expliques i bé, espero que això s'acabi transformant en negoci, que és el que al final ens acaba interessant a tots amb l'objectiu aquest de crear llocs de treball. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres aquí a la tele.cat. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, estem aquí a la Fira d'Economia Solidària i tenim el gran i l'enorme plaer
contestar amb la Núria i amb la Rosario, que són afectades i activistes de la PA de Barcelona. Doncs benvingudes a aquest espai, a aquest plató de la tele.cat. Moltes gràcies. I bueno, la veritat és que és tot un honor tenir-vos aquí i la gran majoria de gent sap el que és la PA, però sí que volem que ens expliqueu una mica com funcioneu aquí a la PA de Barcelona, si voleu fer. Sí. Bueno, la PA és una associació de caràcter social, assembleari, es va formar fa ja 5 anys, ningú donava un duro per ella, però tots sabem que les minories són les que tenen raó i han anat endavant. Nosaltres formem part de la PA Barcelona i des que s'ha fundat fins ara s'han aconseguit moltíssimes coses. S'han parat desaucis, moltíssims, s'han parat subhastes, s'han aconseguit dacions en pagament, s'han aconseguit lloguers socials i l'últim gran cosa que s'ha aconseguit va ser que quasi 1.000 persones anessin als blocs d'assalt, entre la que estàvem nosaltres, Rosario, va ser algo molt maco, molt emotiu, vam estar allà i hem aconseguit amb una sentència d'Estrasburg que marca precedents que Espanya s'ho repensi una miqueta més, el país de pandereta, perquè clar, vull dir, ara s'ha dit que la plataforma els ha donat l'única opció de que aquestes famílies de Salt es quedin en lloguer social, en els blocs on estan, no els ha donat més opció. I dic això de pandereta perquè després de la sentència d'Estrasburg estan programats 2 desaucis més pel novembre, el qual és vergonyós. Tens tota la raó i us volia preguntar una cosa sobre el tema de Salt, perquè jo havia sentit en un programa d'una ràdio lliure, també de Ràdio Bronca d'aquí, un testimoni d'una persona que va estar allà i ens ho va descriure amb tota l'emoció amb la qual es va viure. Rosario, si nos querrías explicar un poco cómo fue aquello, así, porque creo que merece mucho la pena por el testimonio que escuchamos en la radio, la verdad que nos puso los pelos de punta. Pues sí, ha sido muy emotivo y muy emocionante y bueno, lo que han transmitido todas estas personas, como nosotros estamos, al igual que ellos, estamos todos en el mismo barco, pues ha sido genial porque es una sensación de mucha alegría, puesto que nos vemos en el mismo puesto que ellos gritando por la misma causa y los niños también salieron todos a explicar sus vivencias allí y nos agradecieron todo lo que estábamos haciendo por ellos y eso nos emocionó mucho, nos hizo llorar. Y bueno, es muy grande esto de ver cómo los compañeros ya se pueden quedar ahí con un alquiler social y no en la calle, con tanta vivienda que hay, que no sé cómo no se les parte el corazón, como se nos partió a nosotros de ver a esas familias y a esos niños, ¿sabes? O sea, fue genial, fue una bomba, ¿sabes? Sentir esa emoción en el corazón es lo más grande que hay, o sea, no se puede expresar con palabras. Y cuando estamos en un desahucio de cualquier persona, como hemos salido y nos han dejado realmente fuera, a Nuria ya ni de hecho le daban el alquiler social, de hecho no se lo han dado, estamos en la obra social del Raval y bueno, y al que se lo dan, que son ellos, pues nosotros nos ponemos en su piel y es hermoso. Es hermoso. Ahora iremos a 2 más y esto que dice que se va a parar, los desahucios no paran, hay 2 y 3 cada semana y esto no tiene parada ninguna, no sé dónde va a llegar, pero es genial. Sí, ahí estamos todos y no vamos a parar,
No tenemos miedo. Imparables. Somos imparables. Qué potencia de testimonio, la verdad, ¿no? Muchas veces el lema este de que la lucha te da lo que el poder te quita, pues aquí se ve claramente. Y de verdad, Es muy duro, es que no se puede imaginar nadie lo duro que es estar, tanto si eres más joven como si ya has criado a tus hijos, como si tienes nietos, no les importa que tengas 4 o 5 hijos, que seas abuela, no les importa nada, nada, no hay escrúpulo ninguno, ¿sabes? Entonces esto te empuja a seguir luchando y cada vez con más fuerza, tenemos una energía que es imparable, es imparable. Y es de agradecer, la verdad que es de agradecer todo el esfuerzo y toda la lucha para todos los colectivos que estamos en ello, la verdad. Porque escuelas, es que van a por todas, pero nosotros también vamos a por todas. Porque es que se van a matarnos, de hecho nos están matando poco a poco, porque, a ver, escuelas, o sea, lo primero es el trabajo, que nos dejan sin trabajo, nos atan de pies a mano, como si fuéramos a la cárcel, digamos, ahí nos llevas. No, es así. Y entonces, si lo primero es el trabajo y luego no podemos hacer nada sin él, pues ya es lamentable que quiten la sanidad, que quiten las escuelas, que nos echen a la calle, que nos dejen sin alimentos, que nos dejen sin trabajo. Es mejor, menos... Sí, o sea, a ver, mejor nos pegas un tiro, porque ya nos lo estás pegando poco a poco. Es una guerra fría, lenta, que es la impotencia nuestra es que ¿por qué no sale el pueblo entero a la calle a luchar? ¿Por qué habla desde los balcones? ¿Por qué? Esa es la impotencia nuestra, que más gente tiene que estar aquí en la lucha, mucha más. Mira que ya somos, ¿no? Pero más. Hay muchos miles de parados. Hay muchos que están ahí parados. Hay muchos miles de parados y cuando hay realmente una manifestación en contra, porque hay muchos derechos que estamos siguiendo, ¿no? Pues yo qué sé, pues los antifascistas, pues la PA, pues muchos. Hay muchos parados a los que les están pisando la cabeza y no se mueven. Es decir, hay como miedo, hay como desgana, como de decir, ¿y para qué? ¿Y para qué? Entonces la pregunta no es si para qué, la pregunta es sal a la calle y muévete. Porque ese y para qué lo teníamos todos. Y bueno, ahora nosotros estamos ocupando, no estamos ocupando. Hemos recuperado un bloque del Sareb que hemos pagado con dinero público y por eso lo hemos recuperado. Y bueno, pues estamos ahí luchando por el alquiler social. Que no nos lo dan allí, que no nos lo dan, és igual, recuperaremos en otro sitio. Tant se val. Vull dir... Molt bé, la veritat. I teniu tota la raó. Hem de sortir al carrer, com dieu, i hem de perdre la por. I parlant d'això, de sortir al carrer, ara en breu, parlàveu abans de que teniu algunes accions en perspectiva. Hi ha alguns desaucis, crec que comentava ara al novembre, 2, no? Si ens ho podeu explicar, les properes convocatòries que hi ha de la PAU. Un és el 8 i l'altre és el 18. Llavors, bueno, això ja està anunciat i quan es publica a la pàgina, bueno, no cal ni dir res. Aquell dia estem puntuals allà a l'hora, 2 hores abans, i bueno, convoquem premsa, convoquem a tothom i fer força i no passaran, i bueno. Molt bé, doncs amb aquestes paraules i com una última pregunta que us volem fer és que si ens voleu fer una petita valoració del que esteu vivint aquí a la Fira d'Economia Solidària, que us està semblant tot aquest acte, què us parece? Vaya. Es genial porque todo lo que se haga para ayudar a las personas, porque somos personas, ellos se creen que, bueno, a ver, como no les atañe a ellos, pero si de veras pasaran algo así, entonces la gente cambia radicalmente, porque esto es la gota que colma el vaso. Al final, cuando has hecho toda tu vida, con todos los tropiezos, que te digan a la calle, ya no tienes nada. Solo tienes a tus hijos, pero en la calle. Los queremos ver en la calle.
Has pagado 11 años, es igual, a la calle. ¿Te has quedado sin trabajo? A la calle. Me lo has hecho tú, no el de arriba. Y al de arriba queremos verlo. Queremos verle la cara, que todavía no se la hemos visto, al de arriba. Eso todos los bancos. Luego, el otro día me dijo una señora, hablando de política y de política fascista, y yo pues la interrumpí de alguna manera, me metí en la conversación. Digo, es que nosotros no tenemos miedo. ¿Por qué tenéis miedo? Sí, hombre, porque nos pueden sacar un ojo como a esta, que se lo sacaron, etcétera, etcétera. Digo, pero es que hay que enfrentarse a ellos y decir que no hay miedo. Pero tenemos que ser más de los que somos para esto. Ya somos muchos, pero todavía hay mucha gente que tiene miedo, ¿sabes? Y me lo dijo así. Y hubo tema, y digo, no, para discusiones no tengo tiempo. O sea, y la chica de al lado le dijo, es que yo no estoy de acuerdo contigo con la camiseta verde. Digo, bueno, es que, a ver, que tengo que ir a tu casa a pedirte permiso a ti si no te gusta la camiseta verde. Y lo que hacemos es de mucha honra llevarla, ¿vale? Porque estamos haciendo algo bueno. ¿Sabes? Esto llevando a mi nieto a un médico, porque como te ven en la tele. Ay, madre mía, si supieran el daño tan grande que llevamos en el corazón y que lo sacamos lo sacamos luchando, gracias a que estamos aquí, si no estaríamos por los balcones como tantos que se han tirado. No sabe lo que dice. Las revoluciones siempre empiezan cuando se termina todo. Como dice Rosario, estamos en la calle, que podemos perder un ojo. Bueno, veo con el otro. Y si no, iré a palpas y te aplasto. O sea, estamos ya al límite. La gente que no lo ha perdido todo también está al límite de perderlo. Al límite de perderlo. Y tiene tan poca cosa que tiene miedo de perder eso poquito que tiene. Tiene sus hijos, tiene esto, tiene lo otro. Es muy respetable y es comprensible, pero hay que enfrentarse. Es que estamos pasando un momento en que hay que salir a la calle y a luchar por nuestras libertades, y a luchar por nuestra dignidad, que nos les estan pisoteando. Entonces, la fira, què em sembla la fira? Pues la fira em sembla molt maca perquè és un conjunt de reivindicacions, d'ofertes, totes, la majoria assembleàries, la majoria d'aquesta mena, i dintre d'aquesta fira a mi m'han fet escriure, mira, posa aquí què tal i què qual, i jo el que he posat és, ara ja les paraules tenen que anar acompanyades de fets. He dibuixat un solet com dient, vale, no? Fem el dia entre tots. O sigui, nosaltres ens estem ficant en la samarreta verda, en la samarreta groga, en la samarreta vermella, però el que, com va dir una gran senyora, totes les samarretes estan bé però tenim que anar unides, perquè si no, no fotrem res de res. O sigui que tenim que anar units tots a una, i hem de tirar endavant. I, bueno, la fira, genial. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Moltíssimas gracias por haber vingut aquí. La feria tiene mucha energía positiva, mucha. Y eso no lo dan los papeles que hay en la mesa, sino las personas. Las personas dan la energía positiva. Y eso se transmite tan rápido, el feel y ese... es genial. Muy fácilmente, sí. Cuando no lo ves, lo ves también rápido, que no tiene nada. Pues moltíssimes gràcies de veritat per estar amb vosaltres aquí amb la PA, tot un exemple de lluita i de dignitat i de saber fer les coses. Moltíssimes gràcies, de veritat. Gràcies. Bien, estamos aquí con Sara de COS, que es una cooperativa de salud en el barrio de Gracia. Y bueno, pues cuéntanos un poquito, si he dicho bien el nombre, ¿no? COS. COS Cooperativa de Salud. Muy bien. Pues a ver si nos puedes contar un poquillo el origen del proyecto. Bueno, nosotros éramos 11 personas que trabajábamos en otro lugar y que iniciamos un poco la idea vimos la necesidad de trabajar desde la sinergia de todas las terapias, ¿no? El proyecto fue cogiendo entidad propia y ya formamos la cooperativa tal cual la tenemos ahora. Y aquí estamos hace 2 años y medio más o menos. Ya.
Muy bien, sois en el centro de que tenéis en COS, como bien dices, ¿no? Es una sinergia de diferentes terapias, ¿no? ¿Puedes hacernos un poquito un pequeño muestrario así más o menos de lo que trabajáis, más concreto? Sí, pues mira, hacemos desde terapias lo que se entiende por naturales, desde medicina tradicional china, tenemos osteopatía, terapias manuales, masaje, fisioterapia, corrección postural desde la técnica Alexander, ¿qué más? Psicología, homeopatía, naturopatía, luego también tenemos medicina convencional y fisioterapia y otras, tenemos también una comadrona, pues más profesiones sanitarias. Y bueno, sí, entonces lo que hacemos es trabajar en sinergia, vemos a los pacientes pues desde el ámbito global, ¿no? Siempre pongo el mismo ejemplo, una persona que venga por un dolor de espalda, pues quizás le han dicho que la osteopatía ayuda, pero nosotros pues podemos hacer una valoración y ver si la homeopatía o la osteopatía o quizás esta persona pues necesita técnica Alexander y no conoce la terapia y bueno, pues le hacemos este tipo de acompañamiento. Y bueno, ¿nos podrías hacer un poco, o explicar más o menos pues cómo... ¿Qué opinión tenéis de cómo está, cómo es la actuación que tenéis en vuestro campo? No sé cómo decírtelo porque me estoy enredando con la pregunta. Según la situación que hay, el contexto actual que hay, ahora mismo, pues ¿cómo veis vuestro campo de actuación a nivel de cooperativa? Es el campo de la salud. ¿Vale? Sí. Bueno, en general yo creo que hay como un descontento con la medicina, la sanidad pública y hay mucha búsqueda de otra cosa, de otro tipo de acompañamiento, otro tipo de tratamientos también. Entonces muchas personas están buscando según su necesidad, ¿no? Uno a veces busca cuando le duele algo, pues otras personas, otro tipo de terapia, otro tipo de entidades que te puedan acompañar. Y en este aspecto yo creo que hay pues como una concienciación que está creciendo y que cada vez va más, pero que pues en el contexto socioeconómico en el que estamos a veces también se puede hacer un poco difícil poder sostener para muchas familias tratamientos para todos los miembros en función de las necesidades, y yo creo que la cooperativa, tal cual la tenemos planteada, responde un poco a estas necesidades, ¿no? Y bueno, pues esto hace que también para nosotros pues vamos en crecimiento. Muy bien, y como última pregunta, pues si nos puedes hacer una valoración de cómo está yendo la Fira de Economía Solidaria aquí a la Fabra y Coats, a ver cómo lo estáis viviendo. Bueno, yo creo que es muy positivo participar en este tipo de eventos y también que se den, porque dan visibilidad a un montón de entidades que están trabajando muy duro para, bueno, pues para llevar adelante una idea, ¿no? Y generar una alternativa, con lo cual, bueno, pues hay mucha gente y mucha gente también con mucha voluntad de conocer y que te preguntan y ves, bueno, que están realmente interesados, no solamente pasando el sábado, ¿no? Y me parece muy positivo estar aquí. Muy bien, pues muchísimas gracias. Sara, si quieres añadir algo, pues tenéis los medios libres a vuestra disposición. Está todo bien. Gracias. Gracias. Estem aquí gairebé al final de la Fira d'Economia Solidària amb la Elga d'Arts Cooperativa, amb la Tana. I, hola Tana, com estàs? Bé, sí? Bueno, anem fent. Diem que bé. Clar que sí, diem que bé. Bé, doncs anem a fer-li la primera pregunta a la Elga, que és que ens expliqui una mica l'origen d'Arts Cooperativa i també un poc el que és el projecte que té Arts. Bé, l'origen Arts Cooperativa és un projecte que té molts anys, té més de 25 anys, és a dir, dels seus orígens jo no hi era. Però vaja, ve de gent que havia treballat en el sector d'assegurances convencional, que arriba un punt que veu que es poden gestionar assegurances d'una altra manera i crea la cooperativa, juntament amb gent que no era precisament del sector. A partir d'aquí comença una trajectòria amb alts i baixos fins que arriben a una consolidació.
i també buscant sectors, entrant dins del que és l'economia social i solidària i aprofundint en aquest àmbit. I no ho hem dit, però ho has dit tu, el projecte d'Arts està centrat sobretot en el tema de l'assegurança, no? I com veieu el panorama davant aquest marc d'actuació de la vostra cooperativa en aquests temps actuals? Bé, el sector assegurador, les assegurances, és un producte financer, també, no? I evidentment s'ha vist molt tocat per la crisi. Estan canviant també molt la visió de les assegurances. De tota manera, contràriament al que es podia suposar, l'assegurança, perquè hi ha molts més sinistres, hi ha nous camps, per exemple, les energies renovables en les que nosaltres ens hi vam especialitzar, també a part de l'economia social i solidària. Hi havia molt camp per obrir, es va obrir en el sector assegurador i, de fet, el cost de les assegurances no ha anat pujant, sinó que s'ha anat adaptant a les necessitats dels clients i s'estan abaratint les assegurances. Aleshores, en certa manera, és molt difícil de gestionar tot això. I nosaltres, en el nostre cas, havent patit la crisi de les renovables, que llavors també li toca l'assegurança de la instal·lació, i la crisi general, doncs sí que també és veritat que hem anat creixent dins de l'economia social i solidària. Aquí, doncs, clar, gestionant moltes mancances, però sí que hem crescut. Fins i tot tenim més gent, a veure, una persona més treballant amb nosaltres des que va començar la crisi. Molt bé, això és lloable fins i tot. No diré que cobrem més, això no? Però, vaja, estem mantenint els llocs de treball i hem procurat també crear-ne de nous. Molt bé, i ja per acabar, doncs, si ens pots fer una petita valoració del que ha sigut la Fira d'Economia Solidària aquí a la Fabra i Coats, doncs t'ho agrairíem molt. Molt bé. Respecte a l'any passat, crec que han millorat en molts aspectes. De públic no sé què dir-te, a veure quan surtin les estadístiques, la valoració, jo crec que hi ha hagut molta més gent, l'organització molt millor, també hi ha hagut més expositors, més entitats participants, molta més activitat a nivell de xerrades, molt més ben organitzada, vull dir que una valoració molt bona i després de cara a la projecció cap a l'exterior també. Jo crec que hi ha hagut molta més difusió, la gent ens coneix més. I pel que fa a nosaltres, hi ha Arts, vull dir, formant part del grup cooperatiu, d'Ecos, també estem tots els del grup aquí, no sé, ens sents una mica en família, que estem fent entre tots una cosa gran. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Helga, moltíssimes gràcies, Tana, i de moment aquí us deixem a la tele.cat. Bé, estem aquí amb la Sara de Som Energia, que treballen per un model energètic més sostenible i una miqueta que ens expliquis com sorgeix l'empresa o la cooperativa i en quin punt està. A veure, Som Energia va sorgir al desembre del 2010, és quan es va fer la primera assemblea constitutiva, i va sorgir una mica de la necessitat d'una persona en concret i després moltes persones més que es van adherir, i va sorgir una mica d'un professor holandès que estava donant classes d'economia a Girona i amb uns estudiants van dir, ostres, ell tenia plaques a la seva taulada i va dir, ostres, no hi ha cap cooperativa que faci això, a la que jo li pugui vendre l'energia. I una mica arrel de l'estudi i del treball d'aquests estudiants i de més enginyers i altres professions i altres
estudiants i voluntaris i amants de la causa van anar creant-se el projecte i amb 150 persones es va crear el desembre de 2010. Ara mateix som 10.500 socis, fa un mes que vam arribar a ser 10.000 i llavors el que potser no s'imaginaven els que primer van estar en els inicis és que creixeria d'aquesta manera tan desorbitada. I seguim, el que fem una mica és que estem a la part de comercialització i a la part de producció, tot d'energia renovable. I amb la fase en la que estem és això, seguir creixent amb socis, també amb massa social i seguir que els socis puguin ser partícips i trobar més projectes d'inversió en energia renovable. És una mica... La nostra idea seria arribar al balanç zero, és a dir, arribar a produir tant com els socis consumidors consumeixen i ens queda una mica per recórrer i és cert que amb la legislació actual, que cada vegada és més desfavorable per incentivar les renovables, sembla com que cada vegada ens ho posi més complicat, però de totes maneres no es quedarà aquí. Seguirem pensant en quins projectes es poden fer i si cal ser desobedients solars. Suposo que aquestes dificultats legislatives de les que parles són també les que dificulten arribar a ser una alternativa real enfront de les grans empreses que produeixen l'energia, no? A veure, jo et diria, penso que l'alternativa ara mateix ho som perquè aconseguim que els socis que estan amb Som Energia i que consumeixen electricitat de Som Energia rebin la seva factura. Fins a aquest moment, ara mateix penso que és una alternativa palpable i existent. Sí que és cert que el tema d'arribar a generar tota la nostra energia sí que és una mica més complicat, però penso que cada vegada més la ciutadania se n'adona que un dret bàsic com és l'energia també, que hem de participar i s'ha de lluitar i una mica compensar. I l'oligopoli elèctric, aquestes 5 empreses que tots coneixem, està clar que no els interessa i que sí que fan la legislació a la seva manera per dificultar que iniciatives com aquestes que estan funcionant i que una mostra és que en 2 anys ja n'hi hagin més de 10.500 persones flueixin i segueixin evolucionant. Però jo personalment soc molt positiva i penso que seguirem evolucionant i que la massa de ciutadans demana això, energia neta i responsable i participació ciutadana. I ja per últim, què tal veieu la fira aquest any? Molt plena. Just quan estàvem venint cap aquí dic, ostres, per ser... És la segona, l'any passat ja va ser un èxit i aquest any jo penso que encara més, encara hi ha més gent, hi ha més estants, es presenten més alternatives i jo també tinc ganes de fer una volta i acabar de conèixer el que encara no m'ha donat temps a veure. Molt bé, doncs moltes gràcies, Sara, i que us vagi molt bé. Estem amb un membre de Sostre Cívic, una cooperativa que treballa en tot el que és el marc de l'habitatge. I et volíem preguntar des de la tele.cat una mica si ens pots dir l'origen del projecte i explicar aquest mateix projecte. Doncs l'origen és les formes tan poc, democràtiques o de poca possibilitat d'escollir per accedir a l'habitatge, tant per motius econòmics com per motius de les formes de fer-ho, que tenim a Catalunya i a Espanya. En canvi, a altres països això no és tan així. Llavors, un grupet, 3 que vivíem en una masia, vam dir per què no transposem el fet d'anar fent els habitatges d'una forma progressiva, decidint entre la gent que ho viu, ho portem a la ciutat. I va ser a través d'aquesta reflexió que vam anar mirant models que es feien a altres països, que s'havien fet aquí abans, i van començar a donar forma a Sostre Cívic.
I davant la conjuntura actual que trobem, com veieu el panorama a nivell del marc d'actuació de la vostra cooperativa? En el sentit, per una banda, positiu, en el sentit que les crisis són conseqüència de que alguna cosa no s'ha fet bé, alguns més que altres, no? I per tant que s'han de canviar, no? I per tant la forma d'accedir a l'habitatge només de propietat amb una hipoteca individual, amb un 90% de la gent fent-ho així, s'ha de diversificar, s'han de potenciar altres formes i per tant això diu una recepció positiva de la gent, encaixa més amb el model més que tenim ara de més mobilitat i per una altra banda no tan positiva davant la dificultat de trobar recursos econòmics, sobretot perquè molts projectes van adreçats a persones amb ingressos mitjos baixos, alguns alts, però en general per tant que es fan que els projectes siguin més lents o se'n puguin fer menys dels que voldríem. Abans de preguntar-te per una petita valoració de la fira, et volia preguntar una mica més concret la tasca que feu a Sostre Cívic, perquè crec que és prou interessant saber allò que feu. D'acord, Sostre Cívic el que fa per una banda és detectar patrimoni en desús, ja sigui a través d'ajuntaments, amb programes que estem fent des de fa temps, ja sigui en particulars, ja sigui una masia, una casa, un edifici a mig fer, un bloc d'habitatges o un solar abandonat d'un ajuntament. És a dir, activar aquest patrimoni que és de tinença col·lectiva de la cooperativa i els socis, el que són usuaris indefinits de l'habitatge, a través d'una entrada i una quota. Per tant, el que fem és dir, tu pots tenir una casa per tota la vida, tu pots posseir una casa sense necessitat d'haver-la d'hipotecar o de comprar-te i haver-te d'hipotecar. Bàsicament és igual que tu, si vols anar amb bici, o te la pots comprar, la pots llogar o pots fer un bicing. Si vols un cotxe, el pots llogar, el pots comprar o pots fer un car sharing. Doncs si vols una casa, la pots llogar, la pots comprar o la pots usar. Llavors aquesta és la idea. I a partir que un, a través dels valors d'un cooperativisme, que diu com vol usar aquella casa, també es poden fer altres potencials, com són de tema social, d'espais comuns, temes econòmics, temes ecològics, que dintre d'un espai de cooperativa i d'habitatge en ús i no especulatiu, doncs és més procliu que això passi. I ja sí que és l'última pregunta, que ens facis una petita valoració de la Fira d'Economia Solidària d'aquest any. La Fira, dues coses positives, que és el que valoro a primeres. Una, que sempre, l'any passat i aquest any, vens aquí t'animes, perquè veus la gent que està fent coses. T'animaries més si no veiessis més gent nova. N'hi ha de nous, vull dir que, per exemple, un projecte molt interessant he trobat el de comunitària, que és una nova forma de fer administració de finques, i després també he vist gent que no havia vist, que a vegades en aquests llocs dius, ostres, tots ja els tinc fitxats, i he vist gent també nova, i jo estic content d'estar aquí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i us desitgem tota la sort a la gent de Sostre Cívic. Molt bé, gràcies, adeu. Bé, estem aquí amb Josep de Tarpuna, una cooperativa que es dedica a diverses branques relacionades sobretot amb el tema de l'agricultura i la sostenibilitat. Explica'ns una mica l'origen de la vostra cooperativa i el projecte en si que porteu a terme. A veure, nosaltres vàrem començar promocionant l'hort urbà, l'agricultura amb balcons i terrats. I fa un temps vàrem detectar l'inquietud per l'agricultura ecològica i les ganes de consumir coses de proximitat. Què més de proximitat que un hort, el terrat de casa? I hem començat projectes d'agricultura social per oferir productes ecològics de proximitat, però amb projectes per aturats de llarga durada, per discapacitats, amb projectes agrícoles que tenen un objectiu social. Llavors vàrem muntar la cooperativa, seguim fent l'hort urbà, fem agricultura social, som cooperativa mixta, venim consumidors i usuaris i els hi portem les verdures a casa, i també tenim altres projectes, tots relacionats amb la innovació social i amb els objectius socials, però també ambientals, i també amb la sostenibilitat, però la sostenibilitat entesa d'una manera àmplia també des de l'aspecte social.
Esteu ubicats més o menys en una zona, ara mateix no recordo el nom del poble, crec, no? Cap a Girona, pot ser? A veure, jo dic sempre que estem al núvol, estem a Skype, perquè sí, és veritat que cap a Girona, per exemple, jo des de casa faig feina, però en realitat els horts els tenim a Llinars i a Fortià, que està a Figueres, molts projectes els tenim a Barcelona, la seu social està a Barcelona i el repartiment de verdures i els nostres socis consumidors, la major part són de Barcelona o de l'àrea metropolitana. Per tant, si ens haguéssim de centrar en algun lloc seria Barcelona, però tenim projectes bastant dispersos per tot, puc dir, per tot Catalunya, fins i tot per les comarques de Lleida i de Tarragona tenim coses. Davant una mica del que veiem, el panorama actual que trobem, com veieu vosaltres el vostre marc d'actuació com a cooperativa? Quin panorama, per repetir-me, veieu? A veure, nosaltres creiem que hi ha una gran necessitat de les activitats que fem. En el cas de l'agricultura social és una cosa que està pujant, moltes entitats socials estan buscant activitats d'ocupació o productives i nosaltres fem cooperació amb aquestes entitats i hi ha moltes ganes de menjar millor i menjar més de proximitat. Per tant, hi ha un gran camp. El que passa és que aquest camp no és un camp massa trillat ni massa fàcil, que a vegades aquí és una mica el perill, que dius, això és molt bonic, ens hi posem i ens sortirà bé. Després, quan t'hi poses, cal ser professional, cal ser innovador i cal estar millorant tots els aspectes del projecte perquè funcioni. I per tant, el camp és ampli, però també l'esforç necessari és intens. Llavors, realment creiem que podem créixer i podem consolidar-nos, però que hi haurem de lluitar molt, que no serà senzill. I ja per acabar, si ens vols fer una petita valoració de la Fira d'Economia Solidària d'aquest any, com ho esteu portant, com ho esteu vivint? A veure, jo crec que és un punt de trobada molt interessant. Al final arribes aquí i comences a veure gent que coneixes per tot arreu, perquè en aquestes xarxes ens coneixem, col·laborem, cooperem bastant i ens anem trobant uns amb els altres. Com a punt de trobada em sembla un lloc excepcional i ens permet, ja no només entre nosaltres, entre les empreses o les entitats que estem, enfortir els vincles, parlar de molts temes, en una tarda pots parlar amb molta gent que si els haguessis d'anar a veure t'hi passaries 2 dies. Per tant, jo valoro molt positiu aquest aspecte de xarxa i de punt de trobada. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver vingut aquí a l'entrevista, per la tele.cat. Si vols afegir alguna cosa, tens els mitjans lliures a la teva disposició, a la vostra disposició. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i molts ànims amb la vostra feina, que és molt interessant. Gràcies. Bé, doncs estem aquí a la Fira d'Economia Solidària amb en Carles, que és un voluntari en quant a l'organització de la Fira aquest any, i una miqueta d'on sorgeix la idea de la Fira i com veus com està funcionant aquest any. Una mica la idea parteix de fa un parell o 3 d'anys, dintre d'una de les dinàmiques que es feia a la XES, es veia una mica la necessitat de totes les entitats que treballen en l'economia solidària, de com visibilitzar-se més. Una de les idees que va sorgir és crear una mena de mercat, de fira, i bàsicament amb 2 objectius: visibilitzar una mica les entitats de l'economia solidària de cara en fora, diguéssim, perquè es vegi més com a sector i que tingui més incidència social, però també era important de cara en dintre que totes aquestes entitats es poguessin trobar aquí i debatre, discutir, fer propostes també, una mica també perquè en el món que estem et contactes amb molta gent per correu, clar, cadascú està a la seva cooperativa, a la seva entitat moltes vegades fent moltes coses, però després et falta aquest espai una mica informal per conèixer la gent que a vegades has parlat amb ella per correu electrònic però no has tingut l'oportunitat de tocar-la. Aquest tipus de trobades van molt bé per això. I l'any passat, que va ser el primer any, va anar molt bé, crec que van venir com unes 7.000 persones durant els 2 dies, i el fet diferencial és que aquest any s'han fet moltes més activitats, moltes més presentacions i moltes més xerrades, que una mica la idea és això, o sigui que vull dir que es visibilitzi però que també es facin coses noves. Han augmentat el número de col·lectius aquest any? Aquest any crec que són uns 180
i per l'espai que hi ha aquí a la Fabra i Coats, més o menys, clar, molta més gent no hi cap, no? Llavors, en principi, clar, si vingués més gent, bueno, segur que ens podríem col·locar, no? Perquè la gràcia és que no es quedi ningú fora, no? Però clar, l'espai que tenim és aquest. La gràcia és que aquest any doncs, hi ha molts més espais per xerrades. S'ha intentat combinar molt més el tema de poder fer més xerrades i més actes. Molt bé, i bueno, hem vist que els diners que aquí es mouen són ecosols. Què ens en podries dir d'aquesta moneda? Quin futur li veus? Bueno, això és una mica una proposta més a llarg termini, no? Que té a veure amb el tema de crear un mercat social. No? Així explicat molt ràpid, el tema de mercat social consisteix una mica en què totes les entitats que funcionen segons uns paràmetres més justos, entenem tot el tema de producció verda, cooperatives de consum, cultura crítica, doncs per intercanviar i diguéssim comercialitzar els serveis entre ells es pugui anar sortint de l'euro progressivament. Aquesta és la idea de fons. Llavors la idea és fer una moneda que no sigui especulativa, i que es pugui també ser virtual, en el sentit que no només tingui un suport físic, sinó que també sigui un suport virtual. Aquí l'any passat es va fer com una prova pilot, aquí dintre de la fira, que només es pugui comercialitzar amb els ecosols. Aquest any també. La diferència és que hi ha tot el tema del mercat social, que és un portal que s'està desenvolupant on totes les entitats que vulguin, empreses, associacions, que tinguin serveis per oferir, doncs els puguin posar en el seu portal. Aquí, diguéssim, és com té importància per visibilitzar-ho de cara en fora, però la idea és que progressivament les empreses puguin fer els intercanvis en ecosols. Això és més a llarg termini, però és una mica la idea de fons. Ja hi ha diverses monedes socials que funcionen a molts llocs del món, des dels Estats Units, al Canadà, aquí mateix a Catalunya hi ha diferents xarxes regionals com el Montseny, que funcionen d'aquesta manera. Una mica la idea és això, fer que sigui com la moneda, la forma d'intercanvi de l'economia solidària. Molt bé, doncs moltes gràcies per l'entrevista i esperem que acabi sent un èxit. Gràcies a vosaltres.